Avui fem psicomotricitat, simulació de diferents tipus de visió. Avui toca psico. La meva sala. Al voltant de la sala hi ha diversos elements tous i durs de colors vius, escales, rampes, coixins i túnels. Faig un circuit. Pujo les escales d'espuma i baixo el tobogan. A dalt de les escales gira i baixa per la rampa blava. Acromatòpsia. M'atreveixo. Passo pel túnel. Surt del túnel i va al gronxador. Em gronxo. Es veuen els peus gronxant-se. Reducció d'agudesa. Visió borrosa. Pujo i baixo escales. La mà agafa la barana i toca la paret per girar. Baixa les escales de 5 graons amb marques negres a cada graó. Confio. Camina cap a unes escales més verticals de 4 graons. Un cop a dalt, es gira. Reducció de camp. Visió central. Torno a pujar i salto. És divertit. Torna cap a les escales de 4 graons i puja a la passarel·la. Veus pujant les escales. Reducció de camp. Escotomes. Passo la passarel·la i baixo el tobogan. Lliscant tobogan avall fins a arribar a una marca taronja a terra. Soc valent. Faig equilibris al banc. Peus caminant en un banc de fusta emmarcat en negre. Vista general de la sala. I seguim.